Art, educació i ciència en femení. Així definim l'espai televisiu Dones de Ciència, un projecte audiovisual creat pel programa Aula LH de la televisió de l'Hospitalet amb l'estreta col·laboració de l'Institut Bellvitge i l'IDIVELL. Dones de Ciència apropa a la ciutadania i especialment als estudiants que es plantegen el seu futur acadèmic i vocacional, la personalitat i les fites professionals de científiques de relleu internacional que desenvolupen la seva tasca a l'IDIVELL i ho fa des d'una vessant artística. La recerca, però també les reflexions personals i la trajectòria vital de les investigadores Isabel Fabregat, Laia Alemany, Susana Jiménez, Anna Veiga, Antonella Consiglio i Conxi Lázaro han protagonitzat les càpsules recentment estrenades. Totes elles estan basades en una biografia propera de la científica i en la filmació de la realització d'un retrat a càrrec d'alumnes de batxillerat artístic de l'Institut Bellvitge, centre que realitza un tàndem educatiu amb l'IDIVELL. La col·laboració tindrà continuïtat. Al llarg d'aquest curs estrenarem noves càpsules per apropar-vos les científiques de l'IDIVELL, perquè creiem ben necessari seguir reivindicant els referents femenins de casa nostra.